Ara. El pirata pot lliure. Això era i no era, feia moltíssims anys, en un racó del món on tenia nas tothom, un xiclet que volia ser pirata. Li encantava la mar i havia heretat un preciós vaixell del seu besavi, per tots coneguts com el gran pirata Savi. A més, son pare li havia contat que ja hi havia trobat el gran tresor i que tenia el pendó per anar a buscar-lo. Així que un dia va escollir una tripulació de pirates ben bocs i templats i se'n va anar a la recerca del gran tresor. Però hi havia un problema. El xiquet es deia Joan. Tot pirata ha de tindre un nou continent i ben sonor. I Joanet, què voleu que us diga? No és no que vaig a veure tant per la personalitat. Una vesprada de tormenta carregada de trons i llamps, el nostre Joan va caure a l'aigua i un cocodril marí d'una rasca que ja extingida que rebutjava per allí, d'un sol mos se li va menjar tota la rama sense deixar-ne ni idea. Al mercat de potes de pal no en quedava ni una ni mitja. Bé, sí, una molt lletja, trista, tota de fusta, llisa i sense cap colorany. Nosaltres la decorarem. Volem les marines de vaixell. Podem pintar-li monstres. Ai, no, que em donaran por. Fruites. Ai, no, que em donaran fam. Xolles. Ai, no, que me la furtaran. Animalets. Ai, no, que això no és un pirata. Si fora veterinari, encara, però... En això que aplega a visitar-lo la seva gran amiga, la princesa dels contes, que com era tan espavilada va trobar la solució. Tinc una idea. Mira, que cada pirata escriu amb bona lletra, sense faltes i amenitissos, el seu conte favorit, i jo els donaré color i els guardiré en purpurina màgica. Com que t'agrada tant llegir, pot ser una pota de palo molt útil si estàs avorrit. Ai, que xulo! M'agrada la idea. Seria com un llibre fet de fusta i no de paper. I això ho volem fer.